Molt bona nit. Ontinyent ha licitat per 280.000 euros la fase final de demolició dels habitatges de Cantereria. La seva majoria eren propietat dels bancs i han hagut de ser expropiades. Les empreses interessades poden presentar les seues ofertes fins al 23 de febrer. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Ontinyent licita la demolició dels habitatges expropiats de la Cantereria per 280.000 euros. 500 senderistes participen en la marxa inaugural Un passeig per la costera de Ranes, que recorre Vallès, Cerdà, Torrella, Llanera, Roglà i Corberà i La Granja. La guanyadora del Premi Planeta, Carmen Posadas, obrirà el 8è cicle de cinema i novel·la negra d'Ontinyent. Del 24 al 26 de febrer torna el Porrat de Sant Macià als carrers de Ròtova amb normalitat i una oferta diversa. El Benidorm Fest supera totes les expectatives marcades per la Generalitat en repercussió internacional i ocupació turística. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, la demolició dels habitatges de Cantereria en Ontinyent es va haver de dividir en dues fases, ja que algunes eren propietat dels bancs i han hagut de ser expropiades. Després d'adquirir-les, es pot licitar l'última fase per a completar aquesta actuació de regeneració de tota la zona. L'Ajuntament d'Ontinyent ha tret a licitació per 279.171 euros la fase final de demolició d'habitatges dins del projecte de regeneració de la zona de la Cantereria, fase que inclou les vivendes majoritàriament propietat d'entitats bancàries que han hagut de ser expropiades. Les ofertes es podran presentar fins la mitjanit del 23 de febrer i una volta adjudicades, les obres tindran un termini d'execució de 75 dies. A hores d'ara s'han executat els enderrocs de la primera fase i continuen avançant a bon ritme les obres de contenció del talús de la part posterior dels habitatges. També s'ha donat solució residencial a totes les persones que vivien en la zona, a les que s'ha subvencionat amb fins a 15.000 euros l'adquisició de les seues noves vivendes, xifra afegida al pagament de la taxació dels habitatges que se'ls ha comprat per a ser enderrocats. D'altra banda, cal recordar que el Consell de la Generalitat va aprovar fa unes setmanes un augment del 33% de la subvenció prevista en 2023 per a la regeneració arquitectònica de la zona de la Cantereria d'Ontinyent, que passa de 600.000 a 800.000 euros, el que permetrà fer front a l'increment de preus dels materials i costos d'obra registrat en el sector de la construcció. Després del cim de rocs i la consolidació del talús, es duran a terme les obres del parc inundable pròpiament dit, on la Confederació Hidrogràfica del Xúquer construirà una passarel·la que comunicarà les dues ribes del riu, obra per al que ja hi ha destinada una partida de 600.000 euros i de l'execució dels quals s'encarregarà l'empresa pública Traxa. En total, la inversió global del projecte és de 4 milions. La costera de Ranes és una històrica comarca que ara es troba integrada en la costera. Diumenge passat es va inaugurar una marxa senderista de 13 quilòmetres que passa per alguns dels seus pobles. Els 500 participants ja demanen una altra edició. El passat diumenge 5 de febrer s'inaugurava la marxa senderista Un passeig per la costera de Ranes i ho feia amb molt d'èxit i expectació perquè foren 500 les persones participants. Totes elles eixien a les 9 del matí del British School de Xàtiva per recórrer els termes de Vallès, Cerdà, Torrella, Llanera de Ranes, Roglà i Corberà i La Granja de la Costera. És la primera de les iniciatives conjuntes d'aquestes localitats i no ha pogut eixir millor. Això va ser un poquet una iniciativa dels alcaldes de 6 pobles. Pues no res, es va ocorrir el fer aquesta ruta perquè vam rebre una subvenció per a senyalitzar
tots aquests pobles, tota aquesta ruta, que de fet tinguem així els panels en tots els pobles. I el que jo que sí tinc clar i he vist que amb voluntat les coses sempre eixen, independentment de les idees, pensaments de cada un. I la voluntat d'estos sis pobles en els seus alcaldes ha sigut eixa. Intentar fer una ruta conjunta, participant tots, i la veritat que estic super, super content de veure l'èxit que això està tinguent. Crec que serà de les primeres vegades que jo visc que els pobles d'ací de la Costereta estem tots units, encara que no tinguem el mateix sigle polític, però que ens ajuntem prou. Entonces vam intentar el traure d'esta ruta, que per cert crec que ha sigut un gran èxit. I també donar les gràcies a Roger, que ha volgut unir-se entre nosaltres, perquè això aixirà més lluïdor de lo que és, i també a totes les cases comercials que han col·laborat en aquest event. La ruta de 13 quilòmetres i de poc més de 3 hores de durada és de dificultat baixa, així que és ideal també per a fer-la en família. A més, es va oferir un refresc i un aperitiu en el bar de les Escoles de Vallès. És una ruta fàcil perquè és molt planeta i entonces la veritat que és espectacular, perquè n'hi ha gent major, efectivament, n'hi ha gent, xiquets, en carros, en gossets, en tal, tot tipus de persones, i a més jo he pogut tindre l'ocasió d'estar parlant amb molts d'ells i la veritat que super, super contents i super agraïts, i ja mos han dit que per favor que això que continuem fent-ho o que ho fem més vegades. La veritat és que no està sovint, se mos llespesa, estem acostumbrats a caminar i això per nosaltres és un caramelet. Però està molt bé perquè ens hem ajuntat tots, has vist gent dels pobles, hem anat per dins dels poblets, que ja coneguem però que està molt bé. Alguns m'han sorprès, per així no m'he anat. I està molt bé, està molt xulo. És una ruta molt còmoda, molt planeta i molt còmoda. Quan jo la puc fer, perquè qualsevol persona pot fer-la, perquè jo no sóc molt de caminar, així que no se m'està fent pesar ni res. Una meravella, la veritat. Pues està molt bé, a més és fàcil i està molt ben planificat i controlat també. Per la Guàrdia Civil, l'ambulància també està molt bé, i per xiquets també està molt bé. I tant ha agradat aquesta marxa que els mateixos participants demanen més edicions. A més, és una cosa que hauria de tindre continuïtat tots els anys, perquè com ha dit Mariela, doncs és una manera de veure la gent, que al millor fa molt de temps que no els has vist, i és una manera d'enjuntar-se. Això tindria que ser contínuament, una vegada al mes per lo menos. Con la meva companyera pense que se deuria fer mínim una volta al mes també. Està molt bé, m'agrada molt. I és que aquest és un pla ideal per a un diumenge de matí. Gaudir en bona companyia mentre fem esport, a més de descobrir la Costera de Ranes, una històrica comarca de la comunitat que actualment es troba integrada en la costera i que apareixia en el mapa de comarques de Milibeut, Comarques Naturals del Regne de València, publicat l'any 1934. Ontinyent ha presentat el 8è cicle de cinema i novel·la negra que s'inaugura el 2 de març amb una xerrada de Carmen Posadas, Premi Planeta, en 1998. Prèviament tindran lloc les projeccions a El Teler. Com a obra clàssica s'ha elegit El crepúsculo de los dioses. La coneguda escriptora Carmen Posadas, guanyadora del Premi Planeta, participarà en l'acte inaugural d'Ontinyent Negre, el 8è cicle de cinema i novel·la negra que tindrà lloc del 2 al 12 de març, amb una ampla programació que inclou cinema, presentacions de llibres, gastronomia i una ruta guiada. Estem molt contents perquè és un cicle de cinema i de novel·la molt consolidat ja a la ciutat d'Ontinyent. De fet, s'ha fet ininterrompudament, no va poder ni la pandèmia amb aquest cicle, l'han fet a tots els anys, i des de la Regidoria de Cultura el que volem és donar les gràcies a totes les entitats i a totes les associacions que ho fan possible, tant al Club de Lectura com al Cineclub Botiller, com amb el recolzament de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ontinyent, junt a la llibreria també i a la resta de patrocinadors privats que ho fan possible. Estem dins d'una de les setmanes millors que existeixen en Espanya, i no ho diguem nosaltres, ho diuen els autors que venen ací. De fet, els autors que han vingut ací tots volen repetir, perquè diuen que aquesta és una setmana especial, diferent,
Per què? Pues, a millor perquè els dos som uns tios enrotllats, ells se ho passen bé, o perquè combinem la gastronomia en la festa, en la lectura i en el cinema. El programa Don Tinyent Negre comença amb cinema en les sales del Teler. Com gran clàssic enguany s'ha triat El crepúsculo de los dioses de 1950, dirigida per Billy Wilder. El dissabte 25 serà el torn de Holy Spider, film danès del 2022. Un thriller sobre masclisme, feminicides i patriarcat en Iran. És un director iranià, però està afincat a Suècia i ja té diverses pel·lícules, un tema molt, molt sagnant d'assassinats allà en Iran. I es seguirà amb el film policíac romàntic sud-coreà Decisions to Live. És una pel·lícula noir molt elegant, molt meticulós, absorbent i sensual. El director coreà li hem fet ja diverses pel·lícules al cineclub i és, crec que és una delícia de pel·lícula, tot i el tema. I acabarem l'última setmana, del 10 al 16 de març, amb Lobo Feroz, que és un thriller d'una atmosfera asfixiant i un suspens constant. I és una pel·lícula espanyola on participa el Javier Gutiérrez i Adriana Ugarte. En els dies centrals, el cicle s'obri dijous 2 de març a les 20 hores al Centre Cultural Caixa Ontinyent. Una inauguració que comptarà amb la xerrada de Carmen Posada sobre espionatge amb mirada femenina, a la que es presentarà el llibre Licència para espiar. Posada és guanyadora del Premi Planeta el 1998 per Pequeñas Infàmies. És una autora traduïda a més de 30 idiomes que ha escrit obres infantils, novel·les, biografies, guions de cinema i televisió. Després, el dia següent, ja ve un clàssic al nostre festival, que és Àlex Martí, ens visita com un any més, i farem els 10 anys de crims amb fletxes desviades. El que hem fet enguany és que, en vez de presentar llibres, posem com un títol diferent a cada presentació i li se dona com una temàtica que enmarca millor el tema del que anem a parlar. 10 anys de crims amb fletxes desviades i farem la xerrada sobre els 10 anys de la col·lecció de novel·la negra Cris.cat, de la qual Àlex Martí és el seu director. Hem programat un vermut negre amb fletxes suïcides, tertúlia amb Mariló Álvarez i Joan Carles Ventura. Això es farà en la cafeteria de l'Hotel Cazar, és obert al públic el dissabte 4 de març. Al dia següent tenim tast de vins en la pròpia bodega del celler Arraez, en la Font de la Figuera, i també el vi negre, novel·la negra, sense abusar de ninguna de les dues coses, és una bona combinació. Divendres 10 de març es presentarà el llibre Pavana per a un infant difunt amb el seu autor, l'agullentí Vicent Enric Belda. I les activitats es tancaran dissabte 11 de març amb el lliurament del Premi Ontinyent Negre 2023 a l'escriptor i professor Martí Domínguez. Tancarem el cicle donant-li el premi a la seva trajectòria a Martí Domínguez. Martí Domínguez és un dels científics més reconeguts a Espanya i, a banda, un bon escriptor. Professor de periodisme de la Universitat de València. Ha estat guardonat amb el Premi Nacional de Periodisme per la seva tasca com a director de la revista científica Mètode. Com a novel·lista ha escrit Les confidències del conde de Buffon, El secret de Goethe, El retorn de Voltaire, El fracassat, La cega, L'assassí que estimava els llibres i L'espírit del temps, que va rebre el Premi Òmnium a la millor novel·la en 2019. A banda d'aquestes activitats, enguany es torna a incloure una visita guiada pels llocs d'Ontinyent, que van ser escenari de crims i delictes entre els segles XVI i XIX, conduïda pel cronista oficial Alfred Bernabéu. Serà dissabte 11 de març a les 10:30 des de la placeta de l'Església de Sant Carles. Després de 3 anys, Ròtova es prepara per acollir el seu porrat de Sant Macià, que tindrà lloc del 24 al 26 de febrer. S'han diferenciat 7 espais i participen 20 associacions del poble. Hi haurà molta cultura i molta música. Destaca el concert en femení del dissabte a la nit.
Ròtova recupera el Porrat de Sant Macià al carrer amb normalitat després de 3 anys. El denominat Porrat de l'Interior es celebrarà el cap de setmana del 24 al 26 de febrer. I ho fa amb més exposicions, més visites guiades, més concerts, més cultura i més oferta. Un dels seus puntals és la participació, ja que la gent de Ròtova pren part i s'obri a la gent que ens visita. Has indicat un dels punts forts d'este Porrat, que és la implicació de la població, la implicació de les associacions. Més d'una vintena d'associacions participaran en el Porrat, i crec que és una de les marques del Porrat de Sant Macià, el Porrat de l'Interior, i també la implicació del teixit comercial i dels bars i restaurants del poble, que van tots a una, ens organitzem i obrim les portes per a que tota la gent que ens visite se senta com a casa. La plaça Major serà l'espai de les associacions i a la carpa jove, situada a l'aparcament de les escoles velles, s'oferiran actuacions i ambientació musical. Però el Porrat, que és festa d'interès turístic local, compta amb altres 5 espais diferenciats per a un total de 7. A més, tindrem un espai editorial que tindrem en el Palau, tindrem estructurat en el centre del poble per el carrer Major, el carrer de Sant Josep, tindrem fira en el poble, tindrem diferents espais per a exposicions, estarà el centre parroquial, el centre social, i després tindrem l'exposició en la nau polivalent d'Alfredo Artés, i a més tindrem l'espai editorial en Contacontes, no sé si ho havia comentat abans, al Palau. La dinamització comercial i culinària es completarà amb les promocions Torna a Ròtova, un sorteig on participen les botigues i bars del poble. I així tastaràs coques de Daxa. La coca de Daxa serà protagonista un any més amb la campanya promocional Així tastaràs coques de Daxa, tots els bars i restaurants i paraetes de les associacions que ofereixen coques de Daxa estaran indicades i senyalitzades per a que ningú d'ací que vulgui tastar-les se'n vagi sense poder-ho fer, que això és important. I després, evidentment, la pansa, com un element etnològic que forma part del nostre passat, també podrà ser coneguda per la gent. La gent podrà fer visites al centre d'interpretació de la pansa, igual que a la Vila Romana, i hi haurà associacions també que han treballat la recuperació d'esta tradició. Aquesta edició de 2023 també compta amb una variada oferta musical, des de les cançons tradicionals de Xavier de Bétera o la rondalla agredolç, la rotovense musical fins a Boelèctric, els sons de la batucada Cum Cum Tra, Batex o les nits de la Carpa Jove, on destaca el concert en femení. A mi m'agradaria destacar l'espectacle en femení de la Carpa Jove de dissabte a la nit, on tenim a Jazzwoman, Sugar Duo i DJ Lauder com a estrelles de cartell. I per a facilitar l'arribada de visitants, l'Ajuntament ha ampliat les places d'aparcament. Sabeu que tenim un aparcament davant de les escoles, tenim possibilitat d'aparcar en la part del polígon, que podem arribar caminant, i a més, enguany disposem d'un aparcament nou a l'altre extrem del poble. Segur que farem curt, però com a mínim podrem tindre un poc més de lloc d'aparcament. Tot Porrat necessita d'un cartell anunciador. El d'enguany és obra de Sergi Mendoza. Dotar a l'Ajuntament d'una estètica més moderna i més neta. En aquesta ocasió s'ha utilitzat una de les 3 il·lustracions que va fer Álvaro Sánchez i s'ha optat per la del xiquet. La del xiquet, per què? Perquè sentir-se com un xiquet al Porrat. No hi ha major felicitat que la d'un xiquet amb les llepolies. Aquesta retícula ha passat a formar part de la retícula compositiva dels dissenys de l'Ajuntament. I per a mi és un plaer. I precisament el Porrat s'inicia amb els xiquets com protagonistes, amb el Porrat Menut de divendres, que tindrà com a actuació central a Marcel el Marcià. Una oferta molt diversa que de segur atraurà a molt de públic. Us esperem, no podeu perdre-vos el Porrat, tindrem moltíssimes actuacions, Ròtova us espera, i aquesta vegada tindrem un Porrat realment com cal. Esteu
totes i tots convidades, ja ho sabeu, el Porrà de Sant Macià és el Porrà de l'Interior. Ròtova està en un enclavament de trobada entre la costa i l'interior i ha sigut sempre un punt de trobada entre la Safor i la Vall d'Albaida. Per això mateixa vos anime el cap de setmana del 24 al 26 de febrer a vindre a Ròtova a gaudir de les 6 exposicions, dels 7 espais al voltant dels quals giren totes les activitats del porrà tradicional i a conèixer-nos i ja que vos coneguem. Blanca Paloma s'ha alçat amb la victòria en el Benidorm Fest 2023 i ella serà qui representa a Espanya en Eurovisión. Ximo Puig ha destacat el gran èxit d'aquest esdeveniment per la repercussió nacional i internacional obtinguda i per l'índex d'ocupació hotelera que ha tingut la ciutat dels gratacels. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat que la segona edició del Benidorm Fest ha superat totes les expectatives per la repercussió nacional i internacional assolida i pels índexs d'ocupació turística que ha tingut aquest cap de setmana la ciutat de Benidorm. Així s'ha pronunciat després de presenciar la final del Benidorm Fest d'enguany, on va vèncer la il·licitana Blanca Paloma, que representarà Espanya en la final d'Eurovisió que tindrà lloc el proper 13 de maig a Liverpool. L'abordatge d'esta segona edició del Benidorm Fest s'han complit i s'han complit en una expectativa molt major de la que pensàvem inicialment, tant per l'ocupació turística com per la repercussió internacional, com sobretot, a més, per l'èxit que ha tingut Blanca Palomo, que és un èxit seu, absolutament, d'una persona que s'ha fet a si mateixa, que mostra la creativitat, el treball, la persistència de gent jove de la nostra comunitat com ella, que són creatives i que són persones extraordinàries. Crec que s'ha fet justícia històrica, si se vol dir, també en aquest any en el que hem declarat l'any Nino Bravo. I Nino Bravo va ser, sense dubte, el gran exponent de la música pop d'aquell moment de la Comunitat Valenciana d'Espanya i també que ha tingut una repercussió en tota Europa i en tot el món. No? Per tant, crec que és un moment valencià també en el camp de la música i anem a disfrutar d'ací a Liverpool i esperem que en Liverpool hi hagi l'èxit que se mereix Blanca Paloma. Ea, ea és l'onomatopeia tendra i afectuosa que tots hem escoltat de bebès i que dona títol a aquesta cançó amb la que Blanca Paloma guanyava el festival. Està inspirada en els primers records que té de la seva àvia i comparteix el transfons flamenc i l'esperit èpic de Secreto de l'Agua. El tema que va presentar l'any passat, però enguany pujant més l'aposta pel ritme i la melodia. Tal ha estat l'èxit que el president ha confirmat que la Comunitat Valenciana serà seu de la tercera edició en 2024 del festival. També com a resultat de l'acord assolit amb Radio Televisió Espanyola, coorganitzadora de l'esdeveniment. Sí, va haver venir Fest tercera edició. Ayer por la noche hablé con la presidenta de Radio Televisió Espanyola. Hay una sensación extraordinaria. Yo quiero agradecer también y de alguna manera reconocer el enorme trabajo que han hecho todas las personas que han participado en este evento. Hay que tener en cuenta la sincronización, hay que tener en cuenta todo lo que es ese trabajo por detrás, que normalmente cuando estamos delante del televisor nunca lo vemos, y la cantidad de personas, la profesionalidad enorme de Radio Televisión Española, de sus trabajadores, y yo creo que es muy digno de alabar el trabajo desde el realizador, el editor, hasta desde luego la última persona que ha participado. Este es un trabajo en común, es una causa común, en que une a instituciones y une sobre todo a aquellos que son también protagonistas, los cantantes, los mejores protagonistas, pero también muy importante los fans, las personas que hacen de este evento y de todo lo que significa el movimiento Eurovisión, pues un canto de alegría, de convivencia y de hermandad europea. I serà en Liverpool on Blanca Paloma defendrà aquest tema arriscat, conscient i amb molta força. Demà serà un nou dia plujós i amb els termòmetres a la baixa.
Xàtiva registrarà 4 de mínima i 10 de màxima, on Tinyem i Énguera compartiran amb dos valors, 5 i 6 graus. Més altes seran les temperatures a les comarques costaneres, 8 de mínima i 10 de màxima per a Gandia i 4 i 14 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, aquest oratge no convida a passejar per la platja, el que s'hi ha fet Patricio Sanz en Daimús. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu, és tot, ens veiem en properes edicions.